Hola, benvinguts de nou a aquest espai especial dedicat per a les festes de moros i cristians del COI 2019. Si fa una estoneta parlàvem en Jorge, en el nostre alferes moro, de la fila cordoneros, cordó, cordón, el que siga, ara és el moment de presentar-los al nostre alferes cristià. En aquest cas hem volgut fer moros i cristians, així que eres el segon que passes per ací. Benvingut, Modesto Moïña, per la fila muntanyesos. Moltes gràcies, un plaer estar ací. Com van aquests preparatius, els nervis, emocions? Pregunte tot de colp. Un poquet ahí mesclat tot, però bueno, disfrutant-ho al màxim. Una volta en la vida i intentem fer-ho tot al límit i el millor possible. En aquest cas, este alferes està dedicant-se a dissenyar part d'aquesta alferesia i també estàs tu confeccionant, com és ixa doble vessant, no? De fester, d'alferes i també de creador de tot. Bueno, pues un poquet complicat, perquè al final és festa tot el dia i és un poquet difícil de dur, però bueno, en el que és la faena estic content perquè ja està tot averiguat i en el que és l'alferes més content encara, no? Perquè tinc la sort de poder representar a la meva fila en les nostres festes. Per parlar un poquet, fer un poquet de vista enrere, parlar de la teua història, més o menys fa 25 anys, 23, estàs al voltant d'aquest número d'anys. Sí, que... la veritat és que al final crec que l'any no importa, però sí que de veres que portem molt de temps en la fila, tant jo com la majoria dels meus cavalleros, i penso que és una edat xula també per a representar-la. Per a fer-ho. Molts anys i sempre en els muntanyesos. Com és per a algú que ha sigut sempre muntanyes de bueno, cor, el ser l'alferes? La veritat és que antes no era muntanyer, era lleganya, però per amistat van canviar i més content no puc estar. I com és això de ser la màxima representació d'aquest any per a la teua fila? Com t'has sentit dins de la teua família festera? Pues la veritat és que molt bé. Jo sempre ho dic, sempre n'hi ha gent que al que li cae bé està content que siga jo i al que no, pues no li agrada, no? Però dit de mi, soc feliç i m'ho estic passant el millor possible. Part de la culpa de que ara estigues així amb nosaltres és de ta tia Maruja, que va ser un poc la que el vas tentar entrar. Sí, ella va ser la que m'ho va posar fàcil per ser muntanyers, en companyia del meu amic Eugenio, que va ser el que em va tirar un poquet i mira, també tinc que donar-li gràcies a una persona que ja no està amb nosaltres, que era Ángel Salares Minero, que m'ho va facilitar tot. Ell va ser el que coneixia ta tia i que al final... Sí, al final entre els tres va haver ahí pam, pam, pam i mira, vam així. I va dir així. Com són aquests primers anys dins de la fila? No sé si tens algun record així especial, alguna anècdota que podries contar-nos. Eren molt malos, entonces val la pena no contar res. Ja és el secreto de sumario per si acas. Eren molt roïns. També tot això està un poc relacionat amb el que vas dir en el vídeo, en la presentació de càrrecs, que vas dir que tenies un poc de por dels teus cavalleros, dels teus amics, perquè eren un poc perillosos. A mi m'agradaria que avisares a la gent. La veritat és que ho reafirme, no? Molt bones persones, però bueno, un poc de... Vos agrada molt la festa, a banda del tema fester més seriós, no? Els actes i tot això, també vos agrada el que és el passar-ho bé. Bueno, una manera peculiar de passar-ho bé. Jo espero que t'acompanyen en tots els actes. Jo també, saps? He enxufat el Siri encara, per si algú no es queda a dormir. Bueno, per seguir una miqueta més en tota aquesta història, també parlant de nou de la presentació de càrrecs, contaves en aquest vídeo que t'encantaria que la teua favorita fos ta mare, com a mode d'agraïment, també perquè és molt important per a tu, i que era un secret fins aleshores, fins a aquest moment. Bueno, com va ser això? Secret no era, no? Però perquè ella... Però sí que te algo sabia. Bueno, sí, ho imaginava, era una manera xula de dir-li. Com va ser després ja que es confirmara quan s'acaba l'acte? La veritat és que no. Si vas que el digas la veritat, d'això no van parlar. Com ho sabia, ja... Sabia, menys se volia, i al final, pues mira, passant-se bé que està. Crec que per a mi, a part de representar la fila, per a mi serà
una gran alferesía también, si ma mare queda contenta de ella. Y seguro que ya lo está, porque se habrá probado ya el diseño, ¿no? ¿Li el fas tú también? Sí, sí. Sí, tú el fas el teu, que ya el tendrás penjado. El de ma mare, caballero y... Bueno, la verdad es que molt penjant no está. Tinc que ser-te sincer, gasta i va pegar-li algun puntet. Bueno, però no passa res. Tu pots estar inclús el mateix dia fent-te ahí un... Ja, ja està. Et portes l'agulleta. No sé si després, per exemple, el dia de Sant Jordi, tens pensat portar en alguna bolsa o algo, l'agulleta o algo, per si passa... La veritat és que no. Com a urgència, per si acas. No ho pense. Perquè estarà tot perfecte. Això espero. I com és per mi, no li ho dirà ningú ja. Si passa alguna cosa. M'agradaria ja centrar-nos en el dia de l'entrada, perquè saps que per a un càrrec és molt important tota la preparació, la resta de dies, però treballeu tot l'any per al dia de l'entrada. Això és així i la gent també és conscient. Quin és el fil conductor i aquesta història en què t'has basat a l'hora de crear-ho tot, d'organitzar el boato, els diferents boatos, les músiques... Al final va tot un poc lligat, no? I què és el que traus al carrer? Bueno, pues... Nosaltres venim de Santander i un poquet he volgut fer veure que venim de Santander fins aquí al coll a lluitar en el nostre patró. La nostra història no m'agradava i li he donat un poquet de ficció. Em posava molta cara animal, molta cara guerrera, un poquet de tot. Algo celta també, eh? Sí, algo té un rotllo, pues no sé, algo així, no? Tant en la música com en la vestimenta. Tenim, d'una banda, la part històrica necessària per a traure al carrer un boato en força, no? I també tenim la part d'imaginació per part vostra, que jo crec que estarà molt bé, no? Com ha sigut el... Jo espero que sí. Com ha sigut aquest procés, bueno, que feia molt de temps que l'haureu fet? El procés ha sigut molt xulo, perquè... Al final la meva il·lusió penso que l'ha contagiat a tota la gent que hi ha nosaltres i crec que millor no pot ser. Sí que té a veure que la gent està contenta del que hi ha, també penso que tota la gent que hi fa tots els puestos estarà contenta, no? Però personalment estic molt content del que estem veient i del que hem preparat pel dia de l'entrada puc abonar. Tenim tot això, tenim una història que estarà molt bonica. La barreja, com hem dit, història, historicista i un poquet de creació nova, novetats i algo que potser la gent no espera. Què tenim també en quant a ballets? Pues ballets me l'acompanya Rafa Felipe, en una sessió un poquet més agressiva, després Carmina Nadal, que hi serà acompanyant a ma mare i a les dames, i després Isma Cortés, que hi tenen un ballet en especial que se me va ocurrir per a dedicar a Sis al ferrer anterior a mi. Que penso que serà... Serà molt emotiu dins de la fira, no? Sí, he buscat, a part del punt que siga xulo i que siga espectacular, també he buscat una cara que siga un pel·lícula emotiva, un poquet, per a la gent de fora, però sobretot per a la nostra fira. Des d'ací ja sabem que ja fa diverses setmanes que els ballets ja estan així un poc al carrer, de nit, per les vesprades, molt de matí, estan amagant-se per ensenyar sobretot als càrrecs com està quedant tot, per a que vos feu una idea. Tu has pogut veure els estrès? La veritat és que he vist estrès i estic supercontent. T'han agradat? Com va ser aquesta primera toma de contacte en tot l'espectacle? Perquè els ballets són molt importants a hores d'ara en les festes. Tant en les tres persones que duen el ballet tinc confiança a tope i crec que no fa falta dir-los res. Ells deixen a donar al màxim i... Vas demanar tu alguna cosa concret als ballets o els vas deixar a ells...? Jo he donat el que ha sigut la infraestructura conforme eixen i ells han imaginat. Ni m'ha clavat ni pensa clavar-me. Perfecte, perfecte, perquè així ells també confies en que són professionals. Sí, al final jo penso que tot el que ells vol ser millor que l'altre, entonces és la millor manera d'esforçar-se. Serà meravellós, segur. Espera que sí. Molt important la història, molt important també els ballets i sense música no hi ha festa, sempre ho dic. Què ha passat en la música en el teu alferes? Conta'ns un poc, com ha sigut la preparació. Bueno, pues la veritat és que... En la música vam començar a fer una marxa per acompanyar a ma mare, que és la que li va dedicar a Matías Maruja perquè era l'única manera que poguera incidir en nosaltres.
I després, des d'eixa, vaig començar a la fila i vam començar a fer tota la música que hi ha en tots els blocs que traiem al carrer. Són sons un poc més renovats per a les muntanyes, bueno, no? Diferent, que es visten un poc així de gala. Al final, si busques, si te'n vas a veure en quina marxa hi ha, pense que n'hi ha un poc de monotonia en totes les sí. que són xules. I hem volgut donar-li un efecte diferent i la veritat és que estic molt content. També la marxa de l'Esquadra de Negres l'ha compost un fester. Sí, també membre de l'Esquadra de Negres. Membre de l'Esquadra, o sigui que al final, menys la fila que hi ha en les dues marxes que tenim, tot el que hi ha és nou. És nou. Jo he de dir-te que he escoltat la que t'acompanyarà tu i em pareix espectacular. Bueno, encara falta una sorpreta de lo que tenim. Però això no ho direm. No, això no ho direm. Però jo crec que quedarà molt bé, serà espectacular. Espera que quede bé, la veritat és que més content no puc estar. Ara disfrutar. Per a un càrrec és molt important deixar la seva petjada dins de la festa, no? En el teu cas, creant, per exemple, marxes noves, creant música, que la gent quan l'escolte en els anys següents pensarà, mira, la que va acompanyar a Modesto Moïña. Jo penso que és una cosa xula, no? Al final, com he dit antes, te'n recordes d'unes marxes. I al igual que te'n recordes d'un càrrec, pense que lo fàcil és quedar bé i lo difícil és que el recordes. Entonces, pues no sé, això ho diu el temps, ho diu el càrrec, no sé lo que passarà. Si quedaré en el olvido, se me recordarà. No, se te recordarà segur. És molt important la música i per això també una de les activitats que has fet prèvies al que és la festa, on ja estem quasi clavats, ha sigut fer un CD. Podries contar-nos un poquet què contenia el CD, com va ser... Bueno, pues la veritat és que volíem fer un acte cultural, algo que, no sé, algo que agradara, i hem recopilat tota la música que n'hi ha bastara, que m'ha acompanyat i que s'ha creat o s'ha regalat per a la fila. La veritat és que el CD ha quedat molt xulo, sí que té veres, pues el nostre amic Jordi Farmàcia, que li van dedicar un paso doble, pues el pobre va faltar i no va arribar a gravar-lo. Després la meua va arribar després i no la puc gravar, o sigui que ja n'hi ha motiu per a tornar per a fer una reedició, saps? O sigui que intentes sí. clavar-ho tot, però sempre n'hi ha coses que es queden. Per a tu una data important és el 2013, que per fi pot ser cap batedor, que jo crec que a qualsevol fester de les festes del Coll encantaria, tu vas tindre la sort, i també és molt important per a tu el món del cavall, de la hípica. M'agrada, disfrute i sóc aficionat. I també per això vas fer una activitat al voltant de... Sí, vam fer una exhibició de cavalls batidors que van acollir totes les quadres d'ací del Coll i de fora, i la veritat que molt bé va venir. Va acudir molta gent i vam passar un molt bon dia. Un dia especial. Sí, la veritat és que sí, ho feia per Luca, bueno, de fet ho ha fet, ho fa tots els anys, li va demanar permís i em va dir que sí, que li pareixia bé i ja està. I a més és un lloc perfecte per a bueno, fer alguna cosa. Diferent, pots fer-te un cubateta, pots passar-la d'esprà, una manera diferent de veure una exhibició de cavalls. Modesto, m'has dit al principi que t'encarregaves tu de quasi tot el que era el disseny del Boato, però també has rebut ajuda, no? Conta'ns un poquet, sí, qui més està darrere crear, del disseny. La veritat és que sobre el vídeo que vas crear, pues, penso que en la nostra fila n'hi ha molta gent per a fer això, molta gent bona. I César Vilaplana, fester, ha sigut tot el que ha creat els trajes i els dissenys que m'han acompanyat ara en el Boato. També és molt important per a tu, Salvador Vilaplana, primer tro, una bueno, peça clau, no? A part de primer tro, tinc la sort que era el meu amic, ella anava per a Caballero, li va demanar que fos el primer tro i mira, me l'orgullós no puc estar. A Valter i Sim aguantar, però bueno, l'amistat fa que el dia siguient estigui amb... Està tot relaxat després. Exacte. No és fàcil que un amic teu siga primer entrat, però sí que te veres que no puc estar més content. M'agradaria també fer un poquet de record sobre com va ser que tu vas dir ai, a mi m'agradaria ser alferes, perquè sé que n'hi ha una anècdota, una frase que el va dir sí. la persona amb la que vas parlar i m'agradaria rescatar-la. És curiós, i ho dic en totes
les entrevistes i en la presentació de càrrec jo defendré sempre perquè és així, no? Se me va ocurrir dir si podria ser el alférez a Juan Pedro Ferri, que 28 anys antes era el primer tra en Francisco Palomera. I ell em va dir que no és que podies, que el faràs. Perquè Palomera 28 anys antes en el mateix ensayo li va dir exactament el mateix que jo li va dir. Claro, estaves predestinat. Bueno, això pareix, no? Tu el sents així, no? El senties predestinat? En el moment que ja el vas veure, per exemple, en la presentació de càrrecs o en el mitjany, el senties com a que és que devia fer-ho? Bueno, jo crec que el que se me cal no és predestinat, però sí que te veres que si em clave algo en el cap, has acaba de fer-ho. Així, a més que és una manera meva de ser i si dic vaig a fer això o vaig a fer l'altre, no sé què em passa, però sempre acaba fent. Eres dissenyador de professió, també bueno. En aquest cas dissenyador de la teua alferesia. Com és dissenyar per a altres i com és dissenyar per a tu? El demanes més? T'exigixes més? O com? No sé, bueno, la veritat és que és molt difícil, perquè sóc prou tiquismiquis, però t'he d'anar amb molta paciència per a tu. Per a més, m'ha resultat fàcil perquè a la gent li agrada el que he dissenyat. Entonces, trac un grup que vaig a començar amb la tonteria, sol el van veure 30 xiques i en dissen, bueno, 200. Entonces, al final, sí que de veres que si una cara no t'agrada, no t'apuntes. Claro. Ha pogut eixir prou més gent. Estic content, per ser el primer any que faig algo, la veritat és que se m'ha massificat prou, que em mogo jo d'afluència de gent. Per a mi, molt complicat. No mai em veig... Tot el correcte que podries. Bueno, es pot també ser exigent, no? Bueno, al final acaba sent un avorriment. Però bé, algo farem. Bueno, el dia de l'entrada estarem aplaudint-te bien. Molt bé, molt bé. Més o menys, quanta gent creus que t'acompanyarà entre músics, entre boatos, esballets? Molta gent, no? Braus, la veritat és que no sé si... No sé si alguna volta algun càrrec ha tret tanta gent com traure de morada. Bueno, haurà de ser ràpid, perquè sou els últims. És cultiu, però massificat. Està condensat, però molta participació. Sí, la veritat és que he volgut canviar un poquet el sistema de guió al que estem acostumats a veure. Molt bé. La guàrdia del cavallero, la no sé què, els cavalls de respecte, tot això... Està ho he eliminat més. I he volgut fer una altra sistemeta, que no sé si m'hi serà bé o no, però per lo menos intentar. Segur que sí, també està bé un poc canviar, perquè sempre estem acostumats al mateix. A veure. Un poc de novetat, està bé. El dia de l'entrada és molt important, suposo que l'esperes amb molta gana, però quins són els actes que més esperes d'ací ja a festes? Fa molta il·lusió el dia dels músics. Sí? Poder estar... El dia previ a tot serà... Fa il·lusió el dia de l'himne. Que bonico. I després el dia de l'altre. Proverons en costaran un poquet i el dia del disparo... Però són importants les processons perquè la gent és on pot mirar els dissenys, els trajes... Pues aplaudix... Jo crec que els càrrecs sempre rebeu un muntó de calor de tota la gent que està en les processons i per a mi per això són importants. Al final ho farem tot, però sí que té veres que... Després del dia de l'entrada em fa molta il·lusió veure l'himne en directe. Serà meravellós. Te'l saps, el cantaràs, oh, sí, eh? Sí, estarem clar. Mirant-te, sí. Perquè no falles. L'alardo, no? També molt important. L'esperes, t'agrada molt, t'agrada disparar? M'agrada, vaig tots els anys a l'alardo, dispara poquet, però m'agrada estar esperant. Este any el tocarà. Este any el tocarà. El tocarà molt. Però bueno, està bé perquè també la gent el prepara la pólvora, el dona el trabuc, tu has de disparar i a descansar. Jo crec que és prou còmode, no?, sí, sent d'un càrrec. Sí, la veritat que sí. Bueno, si ho tornarem en els cavalleros també, que sé que fa il·lusió. Clar. M'agradaria que enviares un missatge als teus cavalleros, que sé que estaran ben del programa, que sé que estan compartint tot en tu. Bueno, crec que el més xulo que va passar és que els teus amics estiguen en aquests moments. Així que, si no fos per ells, el 99,9% que jo no estaria així. Donar-les les gràcies per l'any que estan fent. Bueno, l'any no, portem en això 6 anys
Uf. Y ya en 2 días se me acaba. Gracias a ellos estoy casi. Dius 6 anys, tens ganes de que passe o tens ese doble sentiment que tenen bueno. Tots de vull que arribi per allà desconnectar un poc, però no, no? No tindràs també una barreja de... No sé, si poguera parar el temps, no tirar cap a darrere, em fa il·lusió el dia de l'altre. Em fa il·lusió aquest dia i si a lo millor poguera fer 3 entrades, pues le faria. Pena el dona perquè veus que va acabant-se. Però bueno, també fa il·lusió perquè veus que va arribant. Algo difícil d'explicar. Has practicat la lluita, has practicat l'encaro. Com està sent això? Pues la veritat és que al principi un poquet difícil, però tenim bon professor de lluita i penso que ho farem bé. Ja serà una experiència diferent. S'ho passareu superbé, segur. Seguríssim, seguríssim. M'agradaria també que demanaries un desig que tinguis per a aquestes festes, a banda de que el temps es porti bé a nosaltres, que ens acompanyi un sol preciós per a que també es metalls del matí lluïsquen com toquen, un desig que tingues? Pues que la meva filla estigui orgullosa de mi. Crec que és el desig de tocar. La filla i ta mare, no? La meva mare, la meva parella, un poquet de tot. Que es queden tots contents en tu. Per què convidaries a la gent que no és d'Alcoi a que vinga, per exemple, a veure l'alferes d'aquest any cristià? Bueno, penso que a tot el món que li agraden els moros i cristians li agrada veure l'entrada d'Alcoi. Crec que per vindre a Alcoi no fa falta convidar, la gent és prou. Sí que de veres que este any, pues no sé, no va a dir perquè ell jo, no? Però bueno, també, no? Bueno. Odiem, que ells modesto moïnya i que ho farà perfecte. Ah, veurem. Modesto, moltíssimes gràcies per vindre. Gràcies. Sabem que tindre un càrrec té molta feina, té molts compromisos, és molt dur, però has vingut ací i nosaltres estem molt agraïts. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies, que t'ho passes molt bé, sobretot. Que plores, que sempre ho recomano, perquè bueno. Aixina ja ho vius tot d'una altra manera i que tingues a tota la gent al teu costat tots els dies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs fins ací aquesta entrevista a Modesto Moïnya, l'alferes d'aquest any dels muntanyesos, que de segur que representa com toca la seva fila, i nosaltres ens acomiadem ací, però seguirem parlant amb molts més càrrecs, així que no vos separeu de les vostres televisions.